Home, no, la veritat és que hem tingut una pretemporada, el que és a nivell de partits, així no havíem acabat d'estar bé, no n'hem acabat fent molts, però bueno, l'equip avui ha començat, ha sortit a competir, i la veritat que ha sortit a competir bé. Al principi hem estat molt igualat, però hem tingut, així com altres vegades, hem fallat ocasions, doncs avui des de l'inici ens han entrat i això ha donat molta tranquil·litat a l'equip. Jo crec que aquest equip irà a més, ha tingut moltes dificultats, bueno, el que hem anat seguint, però sabem això del camp, els entrenaments i això una plantilla ho paga. Per tant, suposo que el Canyelles irà de menys a més i els Canyelles que ens hem trobat avui amb el que ens trobarem la segona volta no té res a veure. Què? Si et dic pujar? No. Salvar la selecció.